Les illes s'han registrat des de gener fins a dia 1 d'agost un total de 70 conats i 7 incendis forestals. Són dades de la Conselleria de Medi Ambient publicades per l'IBANAT. Entre els 77 focs forestals que hi ha hagut, s'ha cremat una superfície total que supera les 100 hectàrees i la major part d'aquests incendis s'han produït a Mallorca. En total, 54 focs que han afectat més de 96 hectàrees. La resta de les illes han patit 23 focs i entre tots sumen poc més de 4 hectàrees calcinades.